El passat cap de setmana, Olot va viure a l'ambient de finals de segle XIX. Malauradament, alguns actes es varen haver de suspendre a causa de la pluja, sobretot la que va caure el diumenge. Entre les activitats més destacades hi havia el mercat modernista al Firal, que en aquesta edició es doblaven les seves parades d'artesania ambientades en l'època modernista. El carrusel de mitjan del segle XX per a la Mainada, que ja l'any passat va tenir èxit i que en aquesta edició de la fira es canviava d'ubicació a la plaça Catalunya. De manera significativa es fomentava els tallers per als més menuts i es va recuperar per a petits i grans la típica trencada d'olla carregada de llaminadures, i com era d'esperar les obligades visites guiades per l'Olot modernista. Una de les activitats que van atreure l'atenció del visitant va ser el mapping realitzat davant de Sant Esteve a la façana de la Casa Gaietà Vila, amb l'espectacle visual i sonor en lloguer, a càrrec de Muralla 15. El diumenge, un dels actes que es van poder salvar de la pluja va ser la cercavila de cotxes de principis de segle XX pel centre de la ciutat. També en motiu de la fira modernista, alguns bars de la ciutat oferien un vermut casolà o de proximitat de terres catalanes, amb sifó i acompanyat per un aperitiu que feia obrir la gana.